Hola, en aquest tutorial veurem què podem trobar dins de la gestió dels serveis d'Agora Eix, que és una pàgina molt important i interessant pels administradors de Moodle. Per tenir accés a la gestió dels serveis d'Agora Eix necessitem la nostra adreça d'Ixtec i posar la següent direcció. Tenim aquesta direcció, que és Educació Digital, el portal de MyAgora, i aquí tenim la següent informació. Ja estem situats dins de la plataforma d'Ixtec. Estic jo amb el meu nom, ja he entrat amb la meva adreça Ixtec i la meva contrasenya d'Ixtec, i aquí posa l'adreça d'Educació Digital del portal de MyAgora. Dins de la gestió dels serveis d'Agora Eix tenim aquí els serveis del centre de l'Escola Oficial d'Idiomes de Barcelona i la data d'alta, que va ser l'any 2013, i la quota de disc que tenim utilitzada. La quota actual que fem servir és de 31 i tenim 55 gigabytes. Bé, aquí tenim la gestió de fitxers, que és molt important. La gestió de fitxers és on podem seleccionar fitxers i pujar fitxers per restaurar cursos Moodle que pesen més de 25 MB. El límit de càrrega dins del Moodle sempre és 25 MB i si necessitem restaurar cursos a partir de fitxers que pesen més, hem d'anar aquí a la gestió dels serveis d'Agora Eix, seleccionar el fitxer que volem i enviar-ho. D'aquesta manera quedarà penjat. Com restaurar un curs s'explica dins un tutorial específic per a aquests temes. Aquí tenim el llistat de fitxers. De moment és aquest fitxer que està aquí pujat per poder restaurar un curs. Després, sol·licituds. Aquí consten les sol·licituds que es van fent en qualitat d'administrador de Moodle. La darrera sol·licitud es va fer l'any 2023, que vam demanar una ampliació de quota de Moodle. Es van ampliar la quota a 55 gigabytes. A banda d'eliminar les còpies de seguretat un cop descarregades, també és important reiniciar els cursos perquè s'eliminin totes les trameses de l'alumnat. I, per suposat, intentar que el professorat utilitzi més repositoris externs, que no vagin pujant imatges, vídeos, àudios. Això carrega molt el Moodle i després queda poc espai per poder crear cursos i restaurar cursos. Com que vam demanar aquesta ampliació de quota i es va fer una neteja a fons durant el curs 23-24, anem bé de moment de quota. Aquí consten els gestors dels curs, que està el Nicolás Bertran i jo, i s'ha d'afegir aquí el nou gestor, Gernot Capellari, o els nous gestors que hi hagin, s'han d'afegir aquí. Registre d'accions, també posa aquí tots els registres d'accions que s'han anat fent dins de la plataforma Moodle de l'escola. Bé, això seria sobre la gestió dels serveis d'Agora Eix. A veure, ara vull reduir això una miqueta, vale? Per tancar aquesta pàgina. Bé, no em funciona de moment. La he obert massa i ara no la puc tancar. A veure, bueno, aquí. Bé, ara ja sí que he pogut tancar, per tant, finalitzem aquest tutorial explicatiu sobre la gestió dels serveis d'Agora Eix. Adeu, un salut.